M'imagino una comunitat capaç de governar-se ella mateixa, decidint col·lectivament el seu present i el seu futur. Una comunitat en què tothom tingui els drets fonamentals garantits. Una comunitat forta i resilient, capaç de fer front als reptes del present i del futur. Això passa per fer que tot allò que ens és necessari per viure estigui en mans del poble i no de grans empreses. Aigua, energia, alimentació, però també espais de cures, educació i cultura. M'imagino un ajuntament capaç de treballar amb els moviments populars, amb les entitats, amb les associacions, amb les veïnes. Un ajuntament que no només escolti, sinó que sobretot obeeixi, i que per obeir el poble, si cal, desobeeixi les lleis injustes. Soc en Blai Taverner, candidat a l'alcaldia per la CUP de Cardedeu, i em comprometo a fer tot això molt més que un somni. Em comprometo a fer-ho possible, per nosaltres i per totes les que vindran després. Anem més enllà.